Welcome everybody, benvinguts, benvingudes a la sessió de Forest Management in the Regions of the Four Motors of Europe. Gràcies per l'espera i perdoneu el retard, els problemes del Zoom. Benvinguts, benvingudes. Estem molt contents realment de tenir aquesta oportunitat per parlar una mica de la gestió forestal a Europa i els reptes que hem d'afrontar tots i totes les administracions en el canvi climàtic i sobretot en el que s'espera que serà un empitjorament dels events de les catàstrofes naturals i d'events extrems i els reptes que això comportarà en la gestió forestal, en l'adaptació i la mitigació de tot plegat, així com també a reptes socials que tindrem en tot i que haurem d'afrontar. Ja que anem una mica tard, passarem directament ja a la presentació de la nostra directora. Ella ens ha dirigit unes paraules que ens agradaria compartir-vos, així que si els tècnics, si poguéssiu posar ja l'Anna Sanitjes i la seva presentació. Merci. Bon dia. Benvingudes i benvinguts a aquesta jornada dels quatre motors d'Europa. Una jornada per buscar respostes, per compartir experiències i sobretot per parlar de boscos. Boscos que estan cridats a ser gran part de la resposta a la lluita al canvi climàtic a tota Europa. Els boscos no són només un espai de fixació de CO2, sinó que poden ser l'eix principal del desplegament de la bioeconomia, una bioeconomia forestal que pot ser una eina clau pel desenvolupament rural i pel reequilibri territorial. Però aquests boscos estan patint també i molt els efectes de l'emergència climàtica i de la crisi de biodiversitat, alhora que tots els efectes del canvi global. Aquests efectes són presents al llarg de tota Europa, des dels grans incendis forestals, les ventades, els aiguats o les plagues i malures que podem trobar arreu. Només des del treball conjunt, el coneixement i espais de debat i de compartir experiències com és aquesta jornada, podem fer front a tots aquests efectes i garantir la persistència dels boscos arreu. És per això que només em queda agrair-vos la presència avui a aquesta jornada i encoratjar-vos per seguir treballant perquè els nostres boscos tinguin possibilitats de futur. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Anna. Com ella diu, els reptes, el propòsit d'aquesta reunió és exactament això, compartir experiències, compartir coneixement en com afrontar aquests reptes que tenim per davant. Ara donaré la paraula al senyor Marc Desmet, que tenim el privilegi de tenir aquí amb nosaltres. Ell és de la Comissió Europea i ha estat involucrat en l'estratègia forestal europea. I avui ens parlarà una mica d'ella i del procés i del que aquesta estratègia serà. Thank you, Marc. The floor is yours. Merci bien, Josep. Moltes gràcies, Josep. Em dic Marc Desmet, treballo a la Comissió Europea i tinc l'honor avui de presentar-vos l'estratègia de la Unió Europea per als boscos per al 2030. Em sentiu bé? Em veieu bé? Bé, moltes gràcies. Doncs intentaré compartir pantalla amb tots vostès. Es veu bé el PowerPoint? Molt bé, moltes gràcies.
Bé, doncs m'han demanat que fes aquesta presentació sobre la nova estratègia per als boscos el 2030 en francès i he de dir que no és ni la meva llengua materna ni la llengua de treball que tenim aquí, així que demano disculpes si no tinc un francès molt correcte durant aquesta presentació. El text de la presentació està en anglès, perquè de moment només el tenim en anglès, però jo parlaré en francès. La nova estratègia per la Unió Europea per als boscos 2030 es va publicar el 16 de juliol d'aquest any i la podreu trobar fàcilment amb la referència com 2021-572. Al moment de la publicació d'aquesta estratègia, anava acompanyada de dos documents de treball. Un document sobre la consulta pública que es va fer abans de la publicació de l'estratègia i un altre document sobre el que anomenem el compromís de la Comissió de plantar 3.000 milions d'arbres d'aquí al 2030. Això són els documents que acompanyaven aquesta estratègia. Ara intentaré passar a la imatge següent, però a veure. If you press the right arrow, perhaps it should move already to the next image. Right arrow or down arrow or with your mouse. If you click, doesn't it? Okay, just a moment. Yeah, okay. Yes. Is it possible that you have something open that is on top of your presentations? Because we see a black box on top of it. Try to minimize all the tabs that you might have open, and then we'll try to open it again, maybe. Just a moment. No problem. If you don't mind, I think our team says that they have the presentation ready, so they can actually present it themselves. If you prefer it, yeah. Is it better now? No, we still see the black boxes. Do you mind if we try to present it ourselves? That's so fine. You don't have to worry. That's fine. Okay. Yes, thank you. Yes. Can you move to the next slide, please? Podeu passar a la imatge següent, si us plau? Merci, merci bien. Moltes gràcies. En primer lloc, unes paraules sobre la visió de l'estratègia. Aquesta estratègia es basa en l'estratègia verda d'Europa, el Green Deal, i també en l'estratègia per la biodiversitat 2030 que es va adoptar l'any passat, el mes de maig. Aquesta estratègia vol presentar una visió i presenta també unes accions concretes per tal de millorar no només la qualitat, sinó també la quantitat. I el seu objectiu és d'adaptar millor, d'afrontar noves condicions per les xarxes climàtiques. Estem d'acord que això és un prerequisit
per permetre als boscos de continuar fer totes les seves funcions, incloses les seves funcions socioeconòmiques. L'estratègia també està basada en les millors proves científiques i es posarà en marxa respectant el principi de subsidiarietat. Imatge següent, sisplau. Gràcies. Per tant, al centre d'aquesta estratègia tenim tres eixos, econòmic, social i mediambiental. Hem intentat que hi hagués un bon equilibri entre els eixos de la sostenibilitat. En aquesta estratègia hi ha molts elements. El primer serà la multifuncionalitat dels boscos. El segon element és el paper i la contribució dels forestals i del sector de la fusta per tal d'arribar a una economia més sostenible, perquè sense la integració dels forestals i d'aquest sector de la fusta, aquesta estratègia no podria ser eficaç mai. El tercer element essencial en l'estratègia seria que els ecosistemes forestals no només es protegeixin, sinó que segueixin sent resilients i també que es restaurin. I el darrer element essencial és assegurar-nos que tenim un sistema de vigilància dels boscos i un pla estratègic per al futur, perquè sense aquesta vigilància adequada, sense poder fer la col·lecta de dades necessària, no podríem prendre les decisions més encertades per a la protecció dels boscos. Passem en primer lloc en aquest primer eix d'aquesta estratègia, que són les funcions socioeconòmiques dels boscos. En aquesta part socioeconòmica s'han identificat quatre apartats principals. El primer consisteix en promoure la bioeconomia sostenible, especialment per als productes de la fusta de llarga durada. Aquí pensem sobretot en la fusta per la construcció, però també en la construcció de mobles i també en una utilització de la fusta en cascada. El segon apartat és el que es refereix a la bioenergia. Volem garantir la sostenibilitat de la fusta també per a aquest sector bioenergètic. I aquí tenim una nova proposta de la directiva sobre les energies renovables. També aquesta part està molt relacionada, evidentment, amb l'objectiu 55, que són unes mesures o unes propostes de la Comissió per tal de reduir de 55% les emissions de gasos d'efecte hivernacle d'aquí a l'any 2030. La tercera part de l'aspecte socioeconòmic ens parla, per exemple, d'ecoturisme, que seria un dels productes que no tenen a veure amb la fusta. Es tracta de reforçar també les competències per als forestals, competències necessàries per tenir una vida sostenible dels boscos. Donc,
Aquesta estratègia identifica unes iniciatives o accions per als boscos i us parlaré d'algunes d'aquestes qüestions perquè penso que no podem desenvolupar-ho tot, però sí que em voldria concentrar en algunes d'aquestes recomanacions. Parlem de la promoció de productes fusters i d'una metodologia robusta i transparent que permeti quantificar els avantatges climàtics dels productes fusters per a la construcció. Això consisteix en una reformulació de la directiva sobre construcció i això és important perquè ens permetrà comparar i quantificar els avantatges de la fusta comparant-la amb altres materials de construcció. La segona acció que volem posar en marxa és promoure la recerca i la innovació, no només pel que fa a l'arquitectura i al disseny, sinó també dels materials de demostració. Innovation Fund és un dels financiadors més importants, un dels programes més importants per a aquest tipus de tecnologia. Pel que fa als recursos fusters per la bioenergia, també hem posat en marxa algunes accions en aquest programa, totes elles focalitzades per augmentar l'utilització de la fusta en bioenergia. Per exemple, vigilarem de més a prop la transposició de criteris de sostenibilitat que ja existeixen avui dia. Existeixen aquests criteris des del 2018 i volem estar molt atents en aquests criteris i també prendre les mesures necessàries en cas que es considerés imprescindible. També hem d'adoptar uns criteris de sostenibilitat reforçats durant la revisió d'aquesta directiva sobre energies renovables. Aquesta revisió avui dia substitueix els criteris de sostenibilitat. La tercera part és la que parla de l'economia que no té a veure amb la fusta i aquí el que volem és promoure uns programes no només a nivell nacional, sinó també a nivell regional, relacionats amb la producció de productes de bosc no relacionats amb la fusta. S'hauria de preveure la col·laboració amb el sector turístic, per una banda, amb els propietaris dels boscos i amb els serveis de protecció de la natura, per tal de crear una nova aliança entre el sector turístic i el sector forestal. En aquest exercici, el que volem és implicar World Tourism Organization, que és una agència de les Nacions Unides, que apoya el turisme accessible i sostenible. I l'última part d'aquest reforçament de competències la comissió vol encoratjar les parts interessades a establir uns partenariats, associacions sota el Pact for Skills, que és un model de desenvolupament de competències a Europa bastant recent perquè data del mes de novembre de 2020. A més, la comissió també voldria establir una caixa d'eines per tal de permetre als estats membres establir programes d'aprenentatge
i a donar consells als forestals i per adaptar la formació pel que fa als boscos, sobretot pel que fa al canvi climàtic, que és un dels eixos importants també. Imatge següent, si us plau. Gràcies. Ara passem al segon gran eix d'aquesta estratègia, que consisteix en protegir, restaurar els boscos, però també combatre l'escalfament climàtic i reforçar la biodiversitat. Aquest seria, diguéssim, aquí entraria la part més ecològica. Aquí també s'han identificat quatre apartats. El primer consisteix en protegir els grans boscos primaris de la Unió Europea. El segon apartat consisteix en la restauració dels boscos i l'adaptació al canvi climàtic. Aquí estem parlant de boscos existents. El tercer apartat és el de la població i reforestació dels boscos i de la biodiversitat. I el quart apartat es focalitza en ajudes per als propietaris forestals i per als gestors. Imatge següent, si us plau. Aquí també es proposen unes accions i unes iniciatives en aquesta part de conservació i ampliació de boscos. Aquí tenim unes accions en aquest apartat que no són del tot noves. Per exemple, una que consisteix en proposar un ordenament jurídic nou per la conservació dels boscos. Tenim l'estratègia de la biodiversitat de l'any passat, però aquí també, en aquesta estratègia sobre boscos, està present. La segona acció és sobre la protecció estricta dels boscos primaris antics. Abans de poder protegir els boscos primaris i antics, hem de definir i hem de preveure i saber on es troben aquests boscos. Aquesta definició de bosc primari i antic ens permetrà definir el que són a nivell europeu d'aquí a finals d'aquest any. I per aquesta acció hem de dir que és també ve de l'estratègia de biodiversitat. També volem elaborar unes línies directrius per als estats membres pel que fa a la plantació d'arbres i a la reforestació. Tot això es planifica per tal que es pugui estar acabat el primer trimestre del 2022. També volem elaborar una definició i adoptar unes línies directrius per a unes pràctiques forestals més properes a la natura. Això també per al segon trimestre de 2022, primer trimestre del 2022, i també hem parlat del compromís de plantar almenys 3.000 milions d'arbres d'aquí al 2030. Aquesta iniciativa, o el principi de base d'aquesta iniciativa, consisteix en la plantació i el desenvolupament dels arbres que calgui al lloc idoni i per als fins desitjats.
Això és una iniciativa que ja existeix des de fa bastant de temps, perquè el vicepresident de la comissió, el senyor Timmermans, ja n'havia parlat durant la seva intervenció amb el Parlament Europeu i, per tant, fins i tot abans de que fos designat vicepresident de la comissió. Aquí, així, això vol dir que tenim un suport polític per a aquesta iniciativa. Oui, nous savons tous que aucune stratégie. Tots sabem que no hi ha cap estratègia. Le prochain slide, s'il vous plaît. Diapositiva següent, si us plau. Sí, aquesta. Donc, la stratégie ne fonctionnera jamais. L'estratègia no funcionarà mai eficaçment sense les institucions necessàries. I us presentaré algunes d'aquestes que poden ser incentius financers per als forestals. Primer, sabem que l'absorció dels fons per al desenvolupament rural per als boscos no està en marxa o no és el millor que poguéssim tenir. Es podria millorar i hi ha uns fons que no es fan servir. En primer lloc, doncs, el que volem és intentar augmentar o fomentar que es facin servir aquests fons i aquest nivell. Hi ha alguns estats membres que utilitzen uns fons en lloc d'uns altres. I aquí hauríem de veure quines són les regles dels estats per poder potser augmentar els fons disponibles. En segon lloc, caldria promoure les intervencions per a la futura PAC. Sabem que això permetrà més autonomia per als estats membres per treballar en els seus territoris. En tercer lloc, volem promoure la implementació de sistemes de pagament per als sistemes ecosistèmics. Això ho volem fer en el marc del pla estratègic de la PAC. Sabeu que els estats membres, abans del final d'any, haurem de presentar el pla estratègic per la PAC per mostrar com respondre alguns reptes. I, per exemple, la promoció dels sistemes de pagament per aquests riscos ecosistèmics constituiran una font d'ingressos afegida per als forestals. També volem realitzar un estudi sobre les ciències comportamentals pel que fa a la utilització de fons públics per als forestals. Això, més que els fons de desenvolupament rural, serà un estudi sobre tots els fons disponibles o eventualment disponibles per als boscos. I, finalment, també volem identificar i eliminar els obstacles de la legislació actual de la Unió Europea, especialment algunes regles. Pensem que la revisió de les línies directrius de les polítiques de la PAC hi contribuiran. Oui, encore prochain slide. L'altre, si us plau, més endavant. Voilà. Ici nous arrivons au troisième pilier de la stratégie. Ara arribem al tercer eix de l'estratègia, que parla de la vigilància estratègica dels boscos i la col·lecta de dades. La vigilància
el monitoratge estratègic és molt important, perquè si no tenim prou dades, dades comparables, és molt difícil prendre decisions, les decisions necessàries per protegir els boscos i desenvolupar una política eficaç. Per tant, en aquesta part, hem identificat tres àmbits. El primer és que volem que s'utilitzin millor els productes Copernicus. Sabeu que Copernicus és el programa de la Unió Europea que connecta dades de qualitat sobre l'estat de la Terra. Una millor utilització d'aquest producte, però també d'altres dades de detecció i de vigilància al sol. I, sobretot, la combinació entre les dues, aquesta complementarietat necessària. El segon apartat, el segon àmbit, és el desenvolupament d'un ecosistema que ja existeix, que és el sistema FISE, Forest Information System for Europe, que ja existeix actualment, però que volem ampliar. I el tercer apartat, i potser el més important, en aquest eix, és una nova proposta legislativa relativa a l'observació dels boscos, a la transmissió de les relacions i a la col·lecta de dades. Les accions que proposem, que estan relacionades amb el monitoratge i amb l'elaboració d'informes, és la següent. Com us acabo de dir, proposarem una nova proposta legislativa sobre l'ordenació dels boscos, la transmissió de les relacions i la col·lecta de dades. Tot això amb l'objectiu de tenir un sistema de dades que ens permeti comparar aquestes dades entre totes. Ja tenim moltes dades disponibles a nivell nacional, però que de vegades no es poden comparar amb les d'altres països. I en relació a aquesta nova proposta, també demanarem als estats membres que preparin un pla estratègic per als boscos, és a dir, comparable amb el pla estratègic per la PAC. I també volem reforçar la vigilància d'aquests efectes climàtics amb el marc del sistema FIS, és a dir, el sistema operatiu, però volem ampliar i concentrar-nos sobretot en la vigilància d'aquests aspectes temàtics dels boscos. I en el mateix marc de FISE, la idea consisteix en publicar informes regulars sobre la situació dels boscos. Puis la stratégie contient aussi un nombre de... Aquesta estratègia també conté els enabling elements que jo he traduït com a elements d'activació. En primer lloc, tenim un sòlid programa de recerca i d'innovació. En segon lloc, tenim un marc de governança forestal, o volem crear un marc de governança forestal més inclusiu i més tolerant. I en tercer lloc, volem reforçar la implementació de l'experiència de la Unió Europea, que ja existeix, però que de vegades no es posa en relleu. Pel que fa a la recerca i la innovació, volem elaborar, evidentment, amb els estats membres i les parts interessades, un programa de recerca i d'innovació titulat Planning Our Future Forest, és a dir, planifica els nostres boscos del futur. I la idea consisteix en quantificar plegats tot el que existeix
avui, en matèria de recerca, i elaborar les prioritats per al futur del sector forestal. És un programa de recerca, per tant. En segon lloc, volem implementar accions complementàries o complementàries al programa de riscos i catàstrofes. Pensem no únicament al risc d'incendis forestals, que, com sabeu, són cada cop més importants. I, finalment, en el marc de la recerca, hem elaborat un programa científic i ciutadà per la diversitat forestal. I aquí el que volem són utilitzar les dades col·lectades per als ciutadans i utilitzar aquestes dades per reglamentar les polítiques forestals. I algunes paraules sobre la governança. En primer lloc, el diàleg amb els estats membres. Avui dia tenim dos òrgans, el Standing Forestry i el Working Group on Forest and Nature, i el nostre pla consisteix en fer un sol grup d'experts que pugui cobrir tots els objectius mediambientals, socials i econòmics. L'objectiu és tenir un òrgan més inclusiu, evitar també la polarització que existeix avui dia i, per tant, reunir tots els interessos al voltant d'una mateixa taula. Pel que fa al diàleg amb la societat civil, avui també tenim dos grups. Aquests dos grups haurien de formar un sol grup entre el Civil Dialogue Group i el Working Group on Forest and Nature. També hem previst que aquests dos grups es reuneixin de manera regular. I també volem augmentar la nostra col·laboració amb els grups d'experts sobre la indústria forestal, per tal de tenir una relació més directa i així que també al mateix temps la indústria forestal tingui més representació. Imatge següent, si us plau. Jo crec que és la darrera imatge. Sobre l'experiència de la Unió Europea, si volem implementar i reforçar l'experiència de la Unió Europea, cal que s'intensifiqui el diàleg amb els estats membres i amb la Comissió i xarxes territorials europees com i també amb les xarxes policials i judicials. També volem millorar el sistema d'assessoria als estats membres i per això farem servir els instruments d'assistència tècnica per als estats membres. Per exemple, el programa TAIEX. TAIEX és una abreviatura de Technical Support Instruments de la Comissió. I és el programa que és un programa de les administracions públiques relacionat amb la implementació de les normes europees. Com veieu, aquesta estratègia conté moltes accions, moltes iniciatives, i aquestes iniciatives i accions encara no s'han desenvolupat de manera detallada, però això es farà en els mesos vinents. Gràcies per la seva atenció.
Merci. Thank you. Gràcies, Marc. Sí, molt interessant, és realment molt, molt coherent, molt extens tot plegat. Serà interessant veure com tot això es desenvolupa i s'acaba realment implementant. Realment hi ha molta feina i és un tema que jo crec que cada cop serà més important. Ara passarem ja a la presentació de Catalunya, del nostre subdirector general, el senyor Enric Badell, que ens parlarà una mica de la gestió forestal en la prevenció d'incendis i la planificació en prevenció d'incendis. Enric, al teu torn. Molt bé, moltes gràcies, Josep. Comparteixo la pantalla. Veieu bé? Sí. Sí? Sí, es veu. Molt bé, doncs des de Catalunya parlarem de grans incendis forestals i de paisatges i ecosistemes resilients al foc. Bé, com ja suposo ja sabeu, Catalunya està sota la influència del clima mediterrani. Això provoca que els incendis siguin un element inherent dels nostres ecosistemes, són un element natural, però tenim una sèrie de característiques que ens fan que els incendis siguin un problema que va molt més enllà de simplement un fenomen natural. Actualment tenim un 65% de superfície forestal que se'ns incrementa any rere any degut a l'abandonament de les activitats tradicionals agràries. Tenim una població, una densitat de població molt alta, però que al mateix temps està molt mal distribuïda. Tenim des de la ciutat amb més densitat de tota Europa, que és Hospitalet de Llobregat, fins zones de muntanya amb una densitat de població molt baixa. Tenim també 20 milions de turistes anuals i això és un element molt important de cara als incendis forestals perquè són 20 milions de turistes que bàsicament ens visiten a l'estiu. I a més tenim tots els efectes que ens venen derivats del canvi climàtic que no només ens afecten els incendis, sinó inclús ja la restauració pròpia dels terrenys i el que podem esperar d'aquests terrenys que se'ns incendien. Amb la qual cosa necessitem planificar molt bé tot el que és la prevenció d'incendis i la restauració dels nostres terrenys forestals. Els darrers anys, com he comentat, doncs, hi ha una sèrie de característiques que fan que se'ns incrementi aquest risc d'incendi, ens augmenta la superfície forestal, ens està incrementant la càrrega de combustible en els nostres boscos degut a la falta de gestió forestal. Estem perdent espais oberts que ens impliquen una continuïtat, una continuïtat forestal molt alta al territori, més alta del que desitjaríem pels incendis. En molts casos, degut a la falta de gestió, estem perdent accessos a les nostres muntanyes, el qual en cas d'incendi ens dificulta la seva extinció. Com que som un país densament poblat, quan tenim incendis forestals tenim problemes grans amb el que són interfícies urbanes forestals i la protecció de les persones i les vivendes i les infraestructures. I a més, Catalunya és un país que li agrada molt sortir al bosc, ara és tardor, és època de bolets, cada cap de setmana surt moltíssima gent i això fa que tinguem un ús molt intensiu dels nostres boscos, a part dels efectes del canvi climàtic. Bé, la nostra situació en relació als incendis actualment, aquí podem veure en aquesta gràfica agrupat per quinquennis des dels anys 70 fins a l'actualitat i podem veure que en quant a nombre d'incendis, que és la línia negra, doncs des dels anys 70, quan van començar a tenir grans continuïtats de combustible en els nostres boscos, doncs el nombre d'incendis s'incrementava i teníem unes superfícies incendiades, que són les barres, doncs molt elevades any rere any. A partir de l'any 94, que Catalunya pateix els incendis més grans que havia viscut, es comença una política de prevenció d'actuar sobre les causes dels incendis i és una política que ha tingut èxit i això ens ha permès disminuir any rere any el nombre d'incendis que tenim i també estabilitzar les superfícies cremades i anar-les reduint paulatinament. Si analitzem aquesta informació any rere any i no per quinquennis, el que podem veure és que fins als anys 90, doncs, evidentment, en funció de com és la meteorologia de cada any, el nombre d'incendis varia bastant, però la tendència era d'augmentar
i que teníem alguns anys amb grans pics, amb superfícies cremades molt grans, que solien correspondre amb els anys de més incendis. A partir dels anys 90, degut a que actuem sobre les causes, el que fem és anem disminuint el nombre d'incendis i també disminuïm la superfície cremada. I el que sí que ens passa és que els anys que tenim pics elevats, per exemple, estem veient aquí doncs, el 2012 o el 2003, solen provocar normalment un sol incendi, màxim dos, que escapen al nostre control. Aquí podem veure doncs, el nombre d'incendis diaris que hem tingut al llarg de les dècades. Veiem que si entre els mesos que són els que nosaltres tenim l'època del risc d'incendi, l'època que tenim més el risc d'incendi, meitat de juny, meitat de setembre, veiem com la línia verda, que és ja a partir dels anys 2000, com realment tenim molts menys incendis dels que teníem als anys 80 i els que teníem als anys 90, fruit d'aquesta política de controlar molt les causes dels incendis. I això es veu reflectit en aquesta gràfica, que és molt visual, és molt clara. Veiem la línia vermella, és el nombre de dies crítics d'incendis des dels anys 70, i veiem com fins a l'actualitat el nombre de dies crítics d'incendis ha crescut moltíssim. Això vol dir que se'ns està allargant l'època del risc d'incendis, la temporada d'incendis, i al mateix temps, cada temporada d'incendis tenim més dies crítics, aquells dies en què podem tenir més grans incendis forestals. Però al mateix temps, el nombre d'incendis de més de 0,1 hectàrees, veiem que és la línia negra que ha disminuït. Això ho veiem reflectit també amb les barres, que la part negra és el nombre d'incendis i la part vermella és el nombre de dies crítics. Veiem com ens disminueixen els incendis, però ens augmenten els dies crítics. Clar, això ens podria portar a pensar que realment a Catalunya som molt bons en el tema dels incendis. I bàsicament és veritat que som molt bons en la prevenció d'incendis, en la prevenció de les causes, en analitzar el risc d'incendis i predir aquests dies més crítics, amb el qual podem actuar sobre les causes, i al mateix temps tenim un sistema d'extinció que és molt bo, reconegut mundialment, que sap actuar sobre la majoria d'incendis que tenim. Però en realitat som tots molt conscients de que això any rere any, en el que som molt efectius en la prevenció i l'extinció, doncs el que estem guanyant és temps, és com viure a crèdit. El que necessitem fer és actuar sobre el nostre territori perquè sabem que el risc no desapareix. El risc és inherent, el tenim allí i se'ns agreuja any rere any. Llavors, per fer front a aquesta situació, a partir dels anys 90 es va començar a treballar en el que nosaltres anomenem perímetres de protecció prioritària, que no és més que identificar 34 massissos forestals on tenim un risc d'incendi més elevat, on històricament s'han patit més incendis, i és aquesta escala de massís on es fan planificacions específiques, plans específics d'infraestructures de prevenció d'incendis per evitar tenir grans incendis forestals. Al final, el que busquem amb aquesta planificació a nivell de massís és buscar oportunitats per actuar en cas de tenir un incendi forestal, buscar oportunitats on puguin actuar els nostres cossos d'extinció i evitar tenir incendis que ens cremin els massissos sencers. A part, també ens és una eina molt útil per tal de prioritzar inversions directes de la Generalitat de Catalunya i també a l'hora de repartir ajuts del Pla de Desenvolupament Rural de la Política Agrària Comunitària destinats a prevenció d'incendis, ens serveix també per prioritzar com repartim aquests ajuts als nostres sol·licitants. Bé, us explicarem un cas concret de planificació en PPP, en perímetre de protecció prioritària, bé, de fet, en dos perímetres. És el cas de l'Albera i del Cap de Creus. L'Albera i el Cap de Creus és una zona que està al nord de Catalunya, tocant amb França, amb l'estat francès, i té unes característiques que és que, per una banda, en el seu sector nord-oest tenim l'entrada de trànsit europeu. La majoria de gent que entra a la península ibèrica des d'Europa entra pel pas de la Jonquera,
De fet, hem tingut incendis que han començat aquí a la Jonquera. L'últim ens va cremar 8 o 10.000 hectàrees en un parell de dies i va començar justament a l'autopista que entra. A més, és una zona que està a la Costa Brava i és una zona que a l'estiu té una gran afluència de turistes. Hem tingut incendis en la que han mort gent, han mort turistes, amb la qual cosa és una zona molt delicada des del punt de vista dels incendis i, a més, és una de les zones de Catalunya amb un risc d'incendi més elevat. Bé, el que fem quan planifiquem els incendis en aquests perímetres és estudiar tots els incendis històrics que hi ha hagut, quin és el règim d'incendis en aquesta zona. Per exemple, en aquesta zona el règim d'incendis es caracteritza perquè el condueix el vent de tramuntana, vent del que es dirigeix cap al sud-est, que és el vent que ens entra d'Europa. Llavors, evidentment, hi ha un estudi del combustible que hi ha, dels pendents dels terrenys, dels assentaments humans, i tot això el que ens permet és acabar creant uns polígons dintre d'aquestes zones, i el que intentem és que, en cas que hi hagi un incendi, no ens superi aquests polígons que definim. I aquests polígons venen definits per les zones on trobem nosaltres oportunitats, a través de la gestió del territori, de la gestió del combustible, oportunitats per fer front a aquests grans incendis, perquè tal que els nostres bombers puguin realitzar actuacions, ja sigui amb aigua o amb foc tècnic, per tal de controlar i extingir aquests incendis. Aquest seria, un cop hem fet tot l'anàlisi, aquest seria un exemple del que diem punt estratègic de gestió, o zones estratègiques per fer actuacions de cara a parar els incendis. En aquest cas, seria una zona que ens connecta directament el perímetre de protecció de l'Albera amb el perímetre de protecció del Cap de Creus. Val? Tenim, a més, el Cap de Creus és un parc natural en el qual també requereix una protecció especial enfront dels incendis. I el que tenim bàsicament en aquesta zona són unes zones que veiem en verd, que són zones segures. Són zones que, a part de proporcionar unes oportunitats d'extinció, també permeten que, en cas de risc pels nostres bombers, ells saben que allí poden fer maniobres d'autoprotecció amb els seus camions i salvar les vides, perquè, desgraciadament, a la península Ibèrica tenim molts episodis de risc d'incendis que han mort bombers i actualment és una prioritat la seguretat dels nostres bombers. I llavors tenim zones on s'han de construir nous camins d'accessos, zones on hem de fer dipòsits d'aigua tant pels camions de bombers com pels mitjans aeris. I, per últim, totes aquestes zones blaves, que diem zones estratègiques, on ens interessa molt actuar sobre el combustible, actuar sobre el terreny, sobre el paisatge, per tal de possibilitar que un incendi que s'iniciï en un dels polígons no pugui passar a l'altre polígon. Perdó. Bé, això és un exemple del que solem fer en aquestes zones. A la imatge superior veiem una zona forestal on el que s'ha fet són aclarides, són desbrossar la zona arbustiva i fer unes podes per disminuir la continuïtat horitzontal i vertical del combustible. El que busquem en realitat en aquestes zones és que el foc baixi d'intensitat, i si el foc baixa d'intensitat, això ens dona possibilitats d'apagar-lo. Quan el foc crema molta intensitat, és inviable fer o fer operacions amb aigua o fer operacions moltes vegades d'atac directe. Llavors, el que busquem en aquestes zones és que, si ens baixa el foc d'intensitat, nosaltres podem actuar. Intentem tenir tot el que és les camins, carreteres, en un bon estat, per tal que hi puguin circular amb seguretat els camions d'extinció. Construïm punts d'aigua, que, com podeu veure a la imatge inferior dreta, fem aquestes zones de seguretat on els bombers, en cas d'atrapament, sabem que poden estar segurs. Aquí tornem a tenir unes imatges. La imatge, per exemple, superior, veiem tota una vessant que el que s'ha fet és desbrossar completament la vegetació que hi ha. Això ho fem moltes vegades per evitar que el foc, si arriba aquí, ens enviï focus secundaris que ens puguin cremar les valls que tenim a l'altre cantó, amb la qual cosa ens propaga molt ràpidament l'incendi. I aquí el que intentem és que el foc ens arribi a una intensitat baixa i que no tingui aquesta capacitat de continuar-se propagant per si mateix i fer aquests salts. També intentem buscar moltes vegades sinergies amb zones agrícoles existents, amb zones de pastures existents, i ampliant-les o modificant la seva estructura de la vegetació per tal que ens doni oportunitats per l'extinció, que és com el que podem veure aquí.
Llavors, clar, totes aquestes, any rere any, anem executant moltes hectàrees d'aquestes zones estratègiques, però, evidentment, tenim un problema, que és que la vegetació, per molt que la tractis, evidentment, continua creixent i així també ens permet doncs, fixar CO2, que també ho necessitem, però hem de fer un manteniment, perquè si no fem un manteniment, al cap de 3, 4, 5 anys, aquestes àrees perden la seva funcionalitat. Llavors, per fer aquest manteniment tindríem dues opcions. Podríem llogar un tractor amb una desbrossadora o personal amb desbrossadora que anés fent el manteniment. O el que busquem, el que intentem buscar és, en aquelles zones que encara existeix ramaderia extensiva, que existeix en el territori, és que aquests ramaders, aquesta gent del territori, ens pugui fer aquest manteniment a través del seu bestiar, a través dels seus animals. I llavors, a part de fer totes les actuacions sobre les zones estratègiques, també fem inversions en infraestructura ramadera, abeuradors, tancaments, els passos canadencs, per tal de que els ramats es puguin instal·lar en aquestes zones durant un període suficient de temps per mantenir la vegetació en les condicions que desitgem. Això, a més, ho lliguem amb ajuts, perquè normalment aquestes zones tenen una qualitat de pastura que no és alta, amb la qual cosa el bestiar necessita aportació d'aigua, aportació també d'aliment, i ho intentem lligar amb ajuts també del Pla de Desenvolupament Rural per poder mantenir totes aquestes zones. I així també promoure el que és l'assentament de la gent en el territori i el desenvolupament rural. I bé, en el fons, el que busquem quan fem tot això no és més que intentar imitar aquell paisatge que teníem fa dècades, en el que hi havia camps, hi havia bosc, però hi havia una matriu de diferents usos rurals que no permetien que tinguéssim grans incendis forestals. Llavors, això és una mica el que intentem imitar en aquestes zones estratègiques, però també el que sí que tenim molt clar és que l'única solució, això és una solució per evitar grans incendis forestals, però que l'única solució estructural a llarg termini per fer front a aquests grans incendis forestals i totes les conseqüències que a més es deriven al darrere, és intentar mantenir uns paisatges resilients a través de fixació de gent al territori que no només es dediqui al sector forestal i a l'activitat forestal, sinó que es dediqui a l'activitat agrícola, que es dediqui a l'activitat ramadera i sabem que és l'única forma, sabem que és difícil, però hi estem treballant, és l'única forma que podrem tenir realment un país segur enfront dels incendis. I bé, moltes gràcies. I ara, per últim, els meus companys passaran un vídeo d'un minut que mostra precisament com s'executa i com es manté una d'aquestes àrees estratègiques que comentava en la xerrada. Moltes gràcies per la vostra atenció i bé, que gaudim tots de la jornada. Ens trobem al massís de l'Albera, a la part marítima del massís de l'Albera, històricament molt, molt assetjada pels incendis. I el que es va fer aquí va ser una aclarida de les repoblacions de pi existents. El que s'ha fet és una desbrossada de matoll, podes altes, mitjançant el grup especial de prevenció d'incendis forestals. La idea es fa per incrementar la vitalitat de la massa i reduir la vulnerabilitat de la massa davant de plagues, davant de la sequera, sobretot ara més existent amb el canvi climàtic, i també a minorar la vulnerabilitat que té davant d'incendis forestals. Què ens trobem aquí? Ens trobem en un hàbitat bastant ric pel que fa a biodiversitat. Tenim la presència de dues espècies protegides. Llavors, tot això s'ha fet també tenint en compte que hi tenim la presència d'un ramat de vaques que venen en transhumància d'aquí, que ens permet el que és el manteniment d'aquestes àrees estratègiques establertes. I els ramaders també el que fan és intentar focalitzar el que és la pastura en aquelles zones estratègiques que ens interessa a nosaltres mantenir. Des del punt de vista de que intentem generar aquesta simbiosi d'anar recuperant zones de pastura que pel ramader li són favorables, pel bestiar, i a nosaltres també ens interessa pel fet de mantenir o allargar la vida útil d'aquestes infraestructures, tinguent en compte l'increment o manteniment de la biodiversitat i la lluita contra incendis forestals. Bueno, pràcticament aquí amb el ramat baixem, els hiverns allà dalt al Ripollès són durs,
i els vestigis de règim extensiu que han d'estar fora, aquí hem guanyat molt més, que les vaques estan més bé. El pasturar les vaques fan un bé incalculable perquè fan que redueixin molt els riscos d'incendis, perquè fan net del que és la biomassa que hi ha a terra de l'herba seca. Allò és una bomba, si a l'estiu es crema, no podem aturar-ho. Gràcies, Enric. Thank you. Molt interessant. Gràcies per la presentació i el vídeo. Ara ja donarem pas a la regió de Auvergne-Rhône-Alpes, al senyor Loïc Casset, que ens parlarà una mica del projecte, que la iniciativa Silvactes. So, Mathieu, Loïc, quan vulgueu. Eh bien, je laisserai Mathieu commencer. Oui, bonjour à tous. On va faire que comenci el Mathieu. Sí, moltes gràcies. Farem aquesta presentació entre tots dos perquè és un projecte que va començar per la regió Rhône-Alpes, que ara s'ha convertit en la regió Rhône-Alpes-Auvergne, i amb l'associació Silvact, amb tots els projectes que du. Podem passar a la imatge següent. Només una presentació molt ràpida del bosc o del sector de la fusta de la regió d'Auvergne-Rhône-Alpes. És una ocasió molt interessant per compartir les diferents experiències, coneixements i de fer-ho a escala europea. Trobo que és molt enriquidor. Per tant, a la nostra regió tenim més de 2,5 milions d'hectàrees de bosc i és un bosc que està caracteritzat per 20% de boscos públics. Una de les característiques dels nostres boscos és que són a la muntanya, perquè tenim el massís dels Alps, del Jura al nord i el massif central a l'oest. Per tant, són zones d'alta muntanya amb dificultats d'accés. Tenim un volum de plantacions, de boscos plantats de 486 milions de metres cúbics, amb 60% de caducifòlies i 40% de resinoses. Actualment, els resinosos tenen menys sortida al mercat, però entre l'energia, la indústria i la fusta que serveix per la construcció, per mobles i altres, tenim més de 1,9 milions de metres cúbics a l'any i tenim una collita anual de 5,2 milions de metres cúbics i representa també més de 45.000 treballadors en aquest sector. El 2012 vam definir una nova política a escala regional i ja teníem ajuts per les empreses, per la silvicultura, per als altres persones que treballaven en aquest sector, i també vam decidir presentar una estratègia europea que devia tenir en compte la fusta de construcció i de poder conciliar, com de la millor manera possible, les necessitats de la població per respectar l'entorn i es va decidir crear una nova eina per conservar aquests 2 milions d'hectàrees forestals, i la regió o l'Estat o el Departament no tenien prou mitjans i vam decidir buscar fons per invertir en el bosc de manera virtuosa, treballant sobretot per l'emmagatzematge del carboni forestal. Per tant, es va establir un pilotatge 2013-2014 per part de les regions per anar cap a una estructura independent que pogués treballar sobre els boscos i la presa en compte dels serveis postsistèmics. L'associació que us he presentat en detall es va crear el 2015 i seguim acompanyant aquesta regió amb altres socis que han decidit ampliar aquest partenariat perquè sigui una associació
independent amb fons públics i privats a través dels elements que us presentaran l'UIC. Gràcies, Mathieu. Espero que se'm senti bé. Doncs, l'associació Silvact va néixer el 2015 amb l'objectiu de finançar unes accions virtuoses en l'àmbit forestal a Rhône-Alpes, que a partir de 2016 s'ha convertit en Auvergne-Rhône-Alpes. Des del 2018 s'ha reconegut Silvact com a organisme d'interès general i també parlem de la preservació per sistemes i silvícoles de la preservació dels ecosistemes. També hi ha un banc francès, que, dels més antics, que contribueix. Silvact es recolzen els operadors en els territoris i la seva missió és de col·lectar fons públics i privats per a empreses i altres que vulguin actuar a nivell local i, per tant, posa a disposició aquests fons per als forestals públics i privats que mantinguin aquesta gestió que qualifiquem de virtuosa. Com es fa el desenvolupament de Silvact? Això no és un problema d'escala regional. Sempre treballem a escala de territoris forestals. Abans parlàvem del massís de les Alberes, treballem també amb aquestes escales, és a dir, massissos forestals amb la mateixa problemàtica. I, abans que tot, s'ha de tenir una concertació bastant àmplia a nivell local per protegir la natura, vigilar la caça, els sindicats, el sector turístic, per veure què s'espera dels boscos, com volem que evolucionin, quins són els valors dels boscos i com podem fer que aquests boscos segueixin perennitzant-se. Totes aquestes accions proposades es proposen doncs, amb un comitè científic regional i després, un cop s'han validat, es busquen fons per finançar els treballs silvícoles en els boscos que siguin candidats en aquest dispositiu. En la primera fase, la concertació local, l'associació no es substitueix als professionals de la gestió i, per tant, la idea consisteix en tenir discussions, de poder veure quines són les necessitats dels col·lectius locals i, per tant, garantir un consens local sobre els models silvícoles finançats per l'associació i també assegurant la pertinença pel que fa a les expectatives dels actors locals, perquè tenim la mirada del forestal, però també del naturalisme, del sector turístic, etc. A nivell del comitè de Silvact tenim forestals, però també proteccions de la natura, de l'Estat, i el que volem és que les propostes que es fan en els massissos, que són el que anomenem projectes silvícoles territorials, siguin compatibles amb les polítiques aplicables als boscos i puguin respondre a l'interès general. També tenim tres indicadors proposats per Silvact, que són el benefici d'atenuació potencial, el benefici de biodiversitat potencial i els beneficis socioeconòmics potencials. Aquests beneficis seran els que s'encarregaran de protegir la població, però també de la qualitat forestal que ha d'estar acompanyada a les dades que ens proporciona el canvi climàtic. Aquest projecte silvícola territorial es poden posar en marxa en diferents àmbits
de desenvolupament forestal i aquí s'activa el projecte silvícola per ser accessible als actors locals i posar en marxa models de gestió. La col·lecta de fons de Silvact, la recaptació de fons, és com trobar fons o mitjans per al bosc, perquè avui treballem amb filigrana les diferents presentacions, com gestionar millor els boscos davant la pressió del canvi climàtic i també de la multiplicitat dels reptes. A nivell de Silvact tenim uns fons de col·lectius públics, de les metròpolis, de l'Estat, d'empreses i dels ciutadans. I l'interès general de Silvact és que aquestes ajudes Silvact es fan sense contrapartides, no ens trobem en situacions de mecenatge o altres. L'associació Silvact no acompanya un projecte silvícola, sinó que vol mantenir aquest ajut en el temps per una durada de 10 anys. Això només es pot fer a través del temps. Quan es fa una aclarida és perquè es té un objectiu a 20 o a 30 anys i perquè s'espera una qualitat a nivell del producte. Per això és important acompanyar els silvicultors en el temps, entendre els seus models de gestió i, per tant, els beneficiaris d'aquestes ajudes es comprometen a una durada de 10 anys, prorrogant la seva situació. També tenim una mixitat de fons públics i privats que ens imposa tenir un control per assegurar-nos del bon ús d'aquests fons que es destinen als diferents interlocutors i, per tant, estan finançats per un organisme extern i permetran tenir uns bons objectius a llarg termini. En què es basa la tasca de Silvact? En primer lloc, fer la promoció o privilegiar unes poblacions mixtes, recolzar-se al màxim a la regeneració natural quan hi ha un interès en canvi climàtic, de reservar la plantació en cas de bones probabilitats de reeixida, perquè de vegades no dominem encara totes les característiques. Podem parlar de totes les inclemències climàtiques i també estem exposats als animals en molts massissos i que poden contrarrestar els esforços que fem. També ens han de prendre en compte l'evolució climàtica pel que fa a la tria d'espècies i de la seva densitat, perquè avui el canvi climàtic és molt variable d'un massís de muntanya a un altre. També volem preservar la qualitat dels sòls de manera de buidar els boscos de manera més respectuosa amb la natura. Silvact existeix des de 2015. Els primers treballs es van finançar el 2016 amb 4.500 hectàrees de treballs forestals. Veieu aquí el mapa amb l'escala de treball de l'associació. Hem aconseguit 1,4 milions d'euros d'ajuts entre inversions públiques i privades a través de 500 silvicultors, és a dir, propietaris privats com públics. Moltes gràcies per la seva atenció, per aquesta presentació, i tant Mathieu com jo mateix estem a la seva disposició. Moltes gràcies.
Merci, Mathieu. Loïc, certament molt interessant, 4.500 hectàrees de gestió, això és molta gestió, i també molt interessant prioritzar la regeneració natural i a l'escala de massís. Sembla que això ja està bastant en línia amb l'estratègia europea, una mica el que ens han presentat al principi de la jornada. Ara passaré el torn a la regió de Baden-Württemberg, al doctor Hartelbrot, que ens parlarà una mica de les regions model. El floor is yours. Ja, vielen Dank zunächst. Sí, moltes gràcies per donar-nos l'oportunitat de presentar les nostres regions model aquí. Aha, ara sí, sóc a la primera pàgina. Aquí, en la gestió de riscos, estem treballant molt amb la prevenció i la preparació. Parlo en alemany, espero que pugueu sentir la interpretació, i les diapositives les he preparat en anglès perquè les pugueu seguir millor. On comencem? Com s'ha dit fins aquí, som conscients que hi ha una probabilitat més elevada d'alteracions naturals. Hem après que aquestes alteracions o pertorbacions tenen diferències regionals molt importants i que, per tant, no és possible elaborar uns processos estàndard que es puguin treure del calaix i garantir llavors una gestió de la crisi perfecta. També sabem que a la majoria de les regions, per a la majoria de propietaris, encara no hi ha cap tipus de reflexió sobre com gestionar en el futur aquest tipus de crisis. I hem hagut de comprovar una i altra vegada que és normal que en la crisi s'hi pensi quan ja ha començat. I també des de la part científica hem hagut de comprovar que tenim una gran bretxa entre allò que la ciència ja coneix i allò que la pràctica forestal ha assumit d'aquests coneixements. I precisament en l'àmbit de les pertorbacions naturals, que també tenen a veure amb la protecció civil, sobretot en el cas dels incendis, però també de les tempestes i temporals, hem vist que la cooperació i de l'intercanvi de coneixements és molt, molt reduït. I també en aquesta última gran catàstrofe dels escòlits ha quedat clar que l'interès públic, però també l'interès de les ONGs en la manera de gestionar la crisi ha augmentat de forma important i ara ja tenim un debat públic sobre aquesta gestió. I també la pregunta de si té algun sentit de posar-se en acció. És una pregunta que es repeteix una i altra vegada. També hem hagut d'aprendre, també des de la part científica, que hi ha una espècie de conflicte estructural. La ciència tendeix a proposar mètodes i metodologies molt complexes per a gestionar la crisi i el canvi climàtic, mentre que els professionals, com és comprensible, busquen solucions senzilles, no? Una llista de comprovació, un pla senzill de com podria funcionar a la pràctica. Ens hem plantejat d'on ve aquesta bretxa. I en una reflexió crítica pròpia hem comprovat que molts d'aquests procediments que s'han anat desenvolupant normalment en l'àmbit de la ciència es pensa doncs, en activitats d'investigació i es desenvolupa un pla en aquest sentit. Després arriba una fase breu en què s'ha intentat, sense gran èxit, aplicar aquests procediments i després, ràpidament, els professionals han d'intentar treballar tots sols amb aquest sistema que acostuma a ser molt nou. I com ja he dit, hem comprovat que això no funciona gaire bé i, per tant, hem intentat trobar un nou plantejament, un nou enfocament per poder aportar més coneixements a la pràctica. El concepte estàndard és que necessitem la ciència i recorrem a la ciència
per trobar la metodologia adequada, però que els professionals a la pràctica han d'estar molt ben informats sobre el context regional i sobre els propis boscos. I d'aquí n'hauria de sorgir quelcom que nosaltres anomenem pla de gestió de crisi regional. Aquí hem elaborat hem agafat un concepte que procedeix de la investigació de l'acció i el principi consisteix en que s'ha de començar ràpidament amb l'acció i durant el procediment s'ha de comprovar què funciona, com evolucionen les coses. A continuació, s'ha de desenvolupar una teoria pràctica. És una contradicció en si, però realment molt prometedor en aquest enfocament i d'aquí se n'han d'extreure conseqüències i futures activitats i finalment es torna a passar a una acció modificada. I com veiem aquí, en aquest gràfic, es tracta d'un loop, d'un bucle repetit. Aquest és el procediment molt, molt diferent del plantejament consecutiu que hem vist abans. La ciència i el món pràctic estan inclosos des del principi i en igualtat de condicions. I a través d'un diàleg s'intenta arribar a una definició comuna del problema. I a partir d'aquí s'han de desenvolupar també objectius comuns dins d'aquest pla de gestió de crisis regional. I en una fase inicial es desenvolupen mètodes i procediments i llavors això s'ha d'aplicar en diferents projectes pilot, però sempre en un diàleg permanent, en un intercanvi permanent entre el món pràctic i la ciència. I després de tot aquest recorregut, s'aplica aquest pla de gestió de crisi regional en el món pràctic, diguéssim, en el personal capacitat per a fer-ho o bé amb els propietaris dels boscos. Els avantatges per a nosaltres són evidents perquè tenim resultats pràctics, aplicables, la usabilitat és molt més elevada perquè els professionals s'ha anat fent aquest procediment. I aquest procediment, a més, també té efecte sobre la motivació dels que hi participen. Té un efecte molt positiu, amb grans avantatges en la mesura en què aquestes persones es senten vinculades amb aquests procediments i els apliquen de forma duradora. És un problema percebut que els projectes sovint les persones són molt actives, però a llarg termini aquests procediments necessaris no es duen a terme a la llarga. I també és evident, i això també es deriva de la pràctica, tenim molts exemples per a convèncer a altres col·legues, a altres persones, i el millor és dir és que els altres ja ho han provat. No és només un model teòric. Però on hi ha llum, també hi ha ombra. I en la inclusió i el diàleg i la cerca de solucions regionals adaptables, el trasfons metodològic és menys profund. I això també és una cosa que sabem, que probablement no podem aprofitar tot el potencial de possibles millores, perquè s'han d'arribar a compromisos per l'aplicabilitat d'aquestes mesures i perquè, com ja he dit, en el context treballem en un context regional i moltes vegades no és possible de traslladar-ho directament a altres regions, o bé almenys un ha de ser conscient que per a l'aplicació en altres condicions primer s'ha de fer una nova contextualització. Com treballem amb aquest concepte a Baden-Württemberg? En aquests moments tenim tres regions model que hem identificat amb diferents prioritats temàtiques. Al nord tenim la plana del Rin, seca, càlida. Aquí ens ocupem del tema incendis.
A la zona central del nostre land tenim la comarca de Ortenau, una comarca bastant mixta que comença a la plana del Rin, però que arriba fins a 1.000 metres d'alçada. Aquí ens ocupem del tema temporals i infraestructura de trànsit. I al sud de l'Estat Federat, bé, ja vam tenir aquesta trista ocasió de tenir una plaga d'escòlids entre 3 i 3 anys i mig, cosa que ens va obligar a ocupar-nos amb aquest tema. I com ja he dit, i aquesta és l'aplicació d'aquesta idea de les regions model, col·laborem en un context local molt estret per a poder després traslladar aquests mètodes in situ, però sempre sabent i tenint en compte que mai no podrà haver-hi una còpia idèntica dels mètodes o dels coneixements que s'hagin assolit, sinó que si això s'ha d'aplicar a noves regions, s'haurà de fer una adaptació i requereix una reflexió de quines coses són bones, es poden aplicar i quines coses no es poden aplicar. S'ha d'afegir també que en aquestes regions model hi tenim tota una sèrie de procediments i d'eines que es van desenvolupant i que amb la utilització d'aquests nous plans de gestió de risc regionals es van creant nous procediments que es poden aplicar després a altres regions. Quines són les característiques quan treballem amb aquestes regions model? A diferència d'un treball directe sobre tota la superfície, és que aquí comptem amb molt d'input en una regió tan petita. Tenim tota una sèrie de projectes concrets que disposen de més inversió, de més finançament del que tindríem amb una aplicació directa a tot l'Estat Federat. I, com ja he dit, en aquestes regions model intentem perseguir dos objectius paral·lels. D'una banda, volem assumir tecnologies en una regió ràpidament per a poder disposar d'una caixa d'eines que pugui servir també i utilitzada també en d'altres regions. I això ha demostrat ser un èxit perquè ja s'ha aplicat de forma pràctica. I gràcies a això es poden fer servir aquests exemples doncs, per a organitzar formacions, excursions i per a mostrar-ho, per a mostrar que això funciona. Un altre element important en aquestes regions model és el tema de la participació. Ja he dit que l'àmbit de la gestió ja no és indiscutible. Algunes mesures preventives i proactives de gestió de crisi ara són visibles i, per tant, també s'estan qüestionant. I bé, això és normal, perquè moltes vegades els actors disposen de pocs coneixements en matèria de gestió de crisis. I una altra constatació en els actors actius en protecció civil i en protecció de la natura, el rol propi o les possibilitats pròpies d'actuar o de comprometre's en un pla de gestió de risc o d'evitar el risc no són conscients. Tot això es pot superar intentant integrar els actors des d'un bon principi, fixant conjuntament els objectius i fent-los participar d'aquest procés. I tot això és possible també en la gestió de crisis. Aquí, aquestes funcions clàssiques de la participació, de la informació, de l'aprenentatge, però també de la identificació amb els processos, tot això es pot assolir en aquesta fase. També és evident que hi ha coses que no es poden decidir en total democràcia i, com en tot procediment participatiu, al principi s'ha d'explicar fins a quin punt arriba o pot arribar la participació. I bé, podem dir
que nosaltres apostem totalment per al procés de desenvolupament. El procés té raó. I això perquè cada regió és diferent, cada situació és diferent i nosaltres apostem perquè els actors també desenvolupin la capacitat de crear ràpidament nous plans, sempre en un procediment participatiu. I el que hem après és que és important que coneguem les persones amb qui més endavant voldrem treballar, sobretot les persones amb les que haurem de treballar en una situació de crisi greu. I, esclar, aquí també hi té molt a veure la confiança i la frase que ens agrada dir és agafada de l'anglès, fer amics abans que els necessitis. Al final de la meva presentació us vull mostrar un exemple de l'aspecte que pot tenir aquesta gestió de crisis. Aquí podeu veure el que nosaltres anomenem un paisatge de procés, amb les quatre fases de la gestió de crisi. Tenim l'eix X, la prevenció, preparació, intervenció i recuperació. I tenim aquí tres nivells d'acció definits. D'una banda, tenim temporals de vent i infraestructura de tràfic, són els boscos i les carreteres. Aquí tenim els aspectes d'organització institucionals i també de l'entorn, la societat, però també l'entorn natural. I aquí tenim, en aquests quadres, tenim les diferents activitats que poden contribuir a resoldre els problemes, per exemple, que tinguin a veure amb un temporal de vent. Naturalment, aquí hi tenim de tot. Hi tenim des de gestió de carreteres, passant per mesures comunicatives, fins a la creació d'una comunicació de crisi conjunta. Tot això és important en aquest àmbit. I les línies en aquest pla també mostren les interdependències. I aquí veiem també, en aquest exemple bastant senzill, la varietat dels actors. Aquí tots aquests requadres de colors mostren qui té un paper en cada fase del procés, qui hi ha de participar. I aquí podeu veure, si amplio una mica aquest quadre, que tenim un grup molt variat, començant amb els bombers, amb el Departament d'Obres Públiques, el sector forestal, els propietaris públics o privats de boscos, la policia, la gestió de crisis, però també el socors tècnic o bé l'exèrcit alemany, que també han estat implicats en aquests processos i que ja s'haurien d'integrar amb temps quan aparegui un problema. I derivat d'això, i aquí he agafat un pas del procés qualsevol, tenim tota una sèrie de notes d'activitat en què es descriu exactament què s'ha de fer. Això aquí ho tenim en alemany, no ho tenim traduït. Qui participa, qui té la direcció, i aquí queda molt clar què s'ha de fer i quins recursos es poden o s'han de posar a disposició en aquest cas. I amb això us agraeixo la vostra atenció i si esteu interessats en obtenir més informació ens podeu visitar, ja sigui directament, físicament, a casa nostra o bé alguns dels nostres productes en l'àmbit de la gestió de riscos els trobareu també a internet, ja sigui en aquesta gestió de crisis o bé en la xarxa alemanya de riscos de boscos. Moltes gràcies i torno la paraula. Thank you.
Josep, we cannot hear you. Tens el micro baixat. Ara ja estarà. Can you hear me now? Yes, thank you. Dankeschön. Certainly, és una problemàtica molt interessant la que teniu ara a la regió de Baden-Württemberg, sobretot amb els problemes de les inundacions i de les tempestes i els arbres, sobretot amb les plantacions i les caigudes d'arbres. Per tant, molt interessant també la part de la gestió així individualitzada, perquè certament cada regió tindrà uns problemes molt diferents. Ara ja donarem pas a la regió de Llombardia, a la Patrícia, perquè ens presenti el seu projecte live. Patrícia, la flor és yours. Buongiorno. Buon dia. Es veu que comparteixo pantalla? Buongiorno a tutti. Bon dia a tots. Moltes gràcies per haver-me convidat. I també gràcies per la traducció. Serem dos qui presentarem. Començo jo i després deixaré que intervingui Gerardo Parazzi. Parlarem en nom d'ERSAF, que és l'autoritat regional que s'ocupa dels serveis forestals i d'agricultura en la zona. Què és LIFE Gestire 2020? És un projecte cofinançat per la Unió Europea, un projecte LIFE, que es diu, i té com a objectiu principal l'aplicació de les accions per protegir els emplaçaments naturals. Tenim sobretot la governança de tots aquests emplaçaments de natura, entre també millorant el que són totes les xarxes, millorant el que són les xarxes ecològiques. Mantenir i millorar la conservació o l'estat de conservació dels hàbitats i les espècies, millorar la valoració que fa la població sobre aquests emplaçaments naturals i de vida. L'àmbit del projecte és la regió de Lombardia, una regió que es troba al nord d'Itàlia. Un 15% de la superfície està coberta per llocs protegits i tenim 246 emplaçaments que formen part d'aquesta xarxa Natura 2000. Aquí veuen els que són els participants del projecte, la durada i els beneficiaris principals, que serien la regió de Lombardia. I els altres socis són els que veuen aquí a baix, entre els quals també, evidentment, ERSAF i dues associacions mediambientals molt importants, IPU i el World Wide Fund. El finançament, tenim un pressupost total de 100 milions d'euros, dels quals 17 milions són el cofinançament previst tant amb fons LIFE com amb fons que arriben dels diferents socis del projecte. Els altres 83 milions d'euros són fons que venen i que es van rebent durant aquests 8 anys de projecte a través del que hem anomenat fons complementaris. Què són aquests fons complementaris? Són fons que tenen a veure amb la conservació de la biodiversitat. Fons regionals, fons com per exemple àrees verdes o fons que provenen de fundacions privades, com per exemple la Cariplo, també fons nacionals o internacionals. La cosa important és que aquests fons tinguin de base la implementació d'una biodiversitat. Com podem fer per mobilitzar o activar aquests fons complementaris?
Estem parlant de diferents facilitadors que s'han introduït gràcies a tots els projectes. Estem parlant dels tècnics que han facilitat aquest projecte. Són professionals, són naturalistes, forestals, agrònoms, que són, reben directament el finançament del projecte LIFE. Es tracta d'identificar aquests fons complementaris, contactar amb totes les parts interessades i projectar conjuntament projectes per dur a terme. Aquesta és una activitat molt important que ens ha fet aconseguir 20 milions d'euros en fons complementaris. El projecte LIFE Gestire 2020 preveu 64 accions. La conservació de la flora, la fauna i l'hàbitat en tot el territori regional, sempre dins de la regió de Lombardia. Falten 3 anys per concloure el projecte i ara ens centrem sobretot en accions concretes, que són les accions de conservació de la biodiversitat, accions també de comunicació i de seguiment. Són projectes que s'han dut a terme amb el projecte LIFE. Es poden descarregar tots de la pàgina web del projecte. Estan tots en italià, però... I alguns sí que tenen una petita traducció en anglès. Avui fem referència a l'acció que té a veure amb la conservació dels boscos. LIFE Gestire s'ocupa sobretot d'aquests boscos que estan dins de la directiva Habitat 9243. Estem parlant de boscos de faig, boscos també de latifolis amb avet negre i avet blanc. Alguns d'aquests boscos estan en un estat de conservació insuficient, presenten també molta fragmentació d'aïllament genètic i, en general, en alguns casos, també hi ha la presència d'espècies exòtiques que són especialment invasives. En aquesta regió tenim 16.000 hectàrees de 23.000 hectàrees de bosc, de les quals 16.000 són mantingudes directament per ERSAF a través de diverses àrees forestals. El 25%, el 95% d'aquests boscos està dins de zones protegides. A l'esquerra veiem tota una sèrie de les àrees forestals que gestiona ERSAF. Quins són els problemes principals que hem trobat amb LIFE Gestire, amb aquest programa, pel que fa a la conservació d'aquest patrimoni de bosc tan important? D'entrada, és el tipus de gestió forestal que en moltes fases pot no tenir en compte també la biodiversitat, tant de la fauna com de la flora. Problemes de conservació que tenen a veure amb l'eliminació de la micromassa, la pèrdua també dels ecotons, és a dir, diverses franges que estan a les zones més baixes al voltant del bosc, i també tales excessives. Això pot provocar problemes, sobretot per a algunes espècies d'animals, alguns ocells, algunes aus rapaç, i també alguns insectes, que tots ells estan protegits per la directiva europea, com per exemple podria ser la Rosàlia alpina. Quins són els objectius
que vol promoure el projecte LIFE per la conservació dels hàbitats de bosc. D'entrada, la conservació de l'estructura i de la qualitat específica del bosc i, d'altra banda, també la millora de la fauna i la flora espontània. Tot això es fa des d'un enfocament multifuncional. S'ha reclamat la col·laboració d'agrònoms, conservacionistes, forestals, tots ells socis d'ERSAF, també entomòlegs pel component biològic. En aquest sentit, són la Guàrdia Forestal, els carabinieris, i també experts en fauna i d'ocells. Aquí estem també en relació amb una institució italiana que ens ajuda en aquest aspecte. Pel que fa a les accions del projecte que vam fer amb LIFE, passo ja la paraula al meu company Gerardo. Gràcies, bon dia. Obro només la càmera perquè em veieu. I ara passo a compartir la pantalla. Podeu confirmar si veieu bé la pantalla, si us plau? És visible? Sí, és visible, es veu bé? Sí, perfecte. Perfecte. Okay. Magnífic. La meva companya, de fet, ja ha introduït el que són els àmbits de treball. L'ERSAF en aquest projecte ha identificat dos àmbits concrets sobre el qual treballar. Un ja l'ha analitzat la meva companya, que seria més aviat l'àmbit de muntanya, on tenim alguns hàbitats representats que estan molt clars dintre d'aquests boscos de propietat regional. Aquí tenim un grup de treball multifuncional que ha treballat des del principi, des del 2016, per identificar quines eren les àrees que tenien millor oportunitat de desenvolupament d'aquest tipus d'intervenció. Àrees que portessin a una millora pel que fa a la composició de l'estructura dels boscos i que alhora també donessin la possibilitat de millorar el que és la biodiversitat i favorint també el que són les pròpies espècies protegides per la directiva Hàbitat i aus, que serien com una espècie d'espècies paraigua per conservar la biodiversitat. Va haver uns moments inicials de planificació, d'estudi sobre les dades, sobre les informacions que teníem a disposició. A partir d'aquí es van realitzar una sèrie de visites sobre el terreny conjuntes per part de tot el grup de treball multidisciplinar i al final es van identificar 150 hectàrees en àrees, 21 àrees diferents de treball, que és en el que encara estem treballant, de fet. Tot això es va recollir dins de 9 tipologies diferents de projectes, cada un dedicat a un hàbitat en concret, amb un centre d'atenció determinat. Per exemple, projectes dedicats a la millora de l'hàbitat o, per exemple, que tenien algun centre d'atenció en alguna espècie de fauna en particular. Per fer tot això, a part del treball multidisciplinari, es va donar molta, molta importància al que és la formació, també in situ per tots els operadors, per tots els forestals, i és que bona part d'aquests enfocaments, d'aquestes activitats, requerien l'aplicació de tècniques que normalment no es duen a terme o que no formen part del pla de formació de les escoles de guàrdies forestals. Una altra de les intervencions
que quan es va dedicar al projecte és tot el que tenia a veure amb els àmbits de la planície. Tots aquests àmbits, bé, les propietats són zones molt poc treballades, estan molt poc difoses, estan en un moment de crisi. I estem parlant aquí doncs, de boscos on tindríem el Quercus robura, aquesta espècie. A la Lombardia tenim una problemàtica i es deu per la fragmentació d'aquestes superfícies de boscos. És molt elevada la fragmentació. Tenim una extensió limitada d'aquestes superfícies, per tant tenim un aïllament genètic, per tant no es pot produir l'intercanvi genètic entre els boscos. I alhora també rebem molta pressió per part de la invasió d'espècies exòtiques. En aquest àmbit, el projecte va preparar i va dur a terme diverses intervencions. Com que ERSAF no podia dur a terme aquestes accions personalment, va preparar una sèrie d'instruments perquè els gestors d'aquestes superfícies poguessin actuar de forma adequada. I és així com es van identificar un conjunt de tècniques d'intervenció que tenien a veure amb les problemàtiques principals que s'havien trobat en aquells boscos. Després es va obrir un concurs regional per un finançament regional i actualment s'està duent a terme en 8 emplaçaments en una superfície total d'unes 50 hectàrees. En aquest àmbit també es va donar molta importància al que fa l'increment de la idoneïtat de la fauna per determinades espècies que, a banda d'estar dins de la directiva Hàbitat i Aus, espècies que tinguessin una funció de paraigües, d'espècie paraigües. A l'imatge veuen tots els emplaçaments amb una estrella i estan sempre a la planícia. En vermell veiem les àrees amb presència de quercus, de diferents tipologies de quercus. Un altre estudi que estem duent a terme, que està encara en fase de realització, i esperem concloure'l cap a final de l'any, va ser l'estudi de la connexió entre la distribució de les diverses espècies dins d'un bosc. I a partir d'aquí, connectar també la seva connotació genotípica. Si a partir d'aquí doncs, es publicarà unes orientacions, de fet, de moment tenim poques dades, és un estudi que s'anirà duent a terme en els propers mesos, a partir d'aquí es veurà si podem donar indicacions i així, almenys durant les tales, evitar incidir massa en el que és la riquesa del patrimoni genètic. És a dir, fer-ho de tal manera que durant les tales es puguin preservar totes aquelles espècies més valuoses que s'han de preservar. Una de les altres activitats que fa el projecte és la valoració d'una experiència que es va iniciar gairebé fa 20 anys a la zona padana, a la província de Màntova. Allà es va crear un nou emplaçament, un nou bosc en una zona agrícola. Estava dedicada a l'espècie Quercus robura. I allà es van portar doncs, per fer una restauració i per això les espècies que van venir de tot el que és la conca de la planícia padana.
aquesta acció ja fa 20 anys que dura, comença a donar fruit. I a partir d'aquí traurem orientacions per donar orientació, d'alguna manera per poder orientar altres projectes i també a partir d'aquí doncs, treure les llavors i veure quin és l'enriquiment efectiu del bosc. Després farem una avaluació de totes les activitats de producció futura dins els vivers, regionals, per exemple. S'està valorant actualment el que és la qualitat del que s'ha produït. Una altra activitat de suport a les intervencions forestals que s'estan duent a terme és la producció, a part d'aquest viver regional d'ERSAF, era com un banc de totes les llavors que venen de boscos registrats. Un d'aquests boscos serà candidat al de Carpaneta, estarà dins del registre de la regió de Lombardia. Per tant, segurament la llavor d'aquest bosc serà utilitzada per noves plantacions. Totes les intervencions de les quals hem parlat tenen, sens dubte, un impacte local. Però per tal que això pugui tenir una escala més àmplia, regional, que pugui anar més enllà, les experiències produïdes han de ser difoses també. Aquesta és la intenció del projecte. De fet, és un dels objectius principals, divulgar i conscienciar la població, així com els treballadors del sector, sobre els diversos enfocaments de les intervencions que fem. Això normalment doncs, es fa en pàgines web i també amb activitats directes sobre el terreny, amb diverses manifestacions, diverses comunicacions on es parla d'aquest tipus d'enfocaments més innovadors. Una de les coses que no pot faltar en aquest tipus d'activitat és el seguiment que es fa sobre les activitats i a partir d'aquí valorar si és eficaç o no. Aquesta activitat de seguiment es fa tant abans com després de la intervenció, sempre amb totes les activitats que duem a terme dins dels nostres projectes. I fins aquí la meva presentació. Moltes gràcies per l'atenció i torno la paraula a en Josep. Gràcies, Gerardo. Gràcies, Patrícia. Molt interessant. Realment sí que la biodiversitat en la gestió forestal també és un tema que ens toca molt, molt directament i que de ben segur passarà a davant de tot, tal com hem vist a l'estratègia forestal europea en la nostra planificació. Ara donem pas a algunes preguntes. Anem una mica més tard del que s'havia planificat, així que intentarem resoldre les preguntes principals. Malauradament no tindrem gaire més temps per allargar-nos, però si hi ha alguna pregunta que vulgueu fer, aquí al chat teniu Q&A, Questions and Answers. Podeu escriure les preguntes aquí que us hagin sorgit durant tota la jornada que hem tingut avui, o si teniu algun comentari que vulgueu fer, també podeu escriure-ho, podeu aixecar la mà i us donarem la veu. Val. Molt bé. No sé si teniu alguna... L'Enric? Hola, Enric? Sí. Jo tenia una pregunta, bueno, dues preguntes, si pot ser dos, el senyor de Smet. Ai, m'ha passat com a tu, que no he deixat el micròfon, sí, perdó. Se sent sí, sí. Sí, sí, perdó. No, tenia dos... Hem d'escriure el question and answers, però no he pogut. Tenia dos preguntes pel senyor Desmet. La primera és respecte a l'objectiu dels 3.000 milions d'arbres, que bueno, pels càlculs que hem fet doncs podrien estar al voltant del milió i mig d'hectàrees a tota Europa. Si
Si des de la comissió s'ha pensat, o sigui, l'estratègia o com s'intentarà implementar aquesta repoblació del 1,5 milió d'hectàrees, serà a través dels països, de les regions, i bueno, cal recordar que les competències forestals no estan a la Unió Europea, sinó que les manté cada estat, cada regió. I després ha comentat un tema molt, bueno, per mi molt transcendental, que és, ha parlat de la governança, que intentaran, que pel que sembla s'intentarà que la governança juntar, o sigui, els grups que ara depenen de la DG d'Agricultura i els grups que depenen de la DG de Medi Ambient, semblaria que els refondran tots en un sol grup, on estaríem allí tots representats. Si això, bueno, si ho pot respondre, evidentment, si això també marca un camí de que potser en un futur, com estan fent alguns països o com ha fet Catalunya, que de totes les competències relatives a tot el que envolta el món forestal, si poden arribar a estar en una sola direcció general o continuaran com fins ara en dues direccions generals diferents. Gràcies. Yes, merci de deux questions. Est-ce qu'on pourrait, parce que pour le 3 billion pledge, là, j'ai encore quelques slides, est-ce qu'on pourrait retourner à ma présentation PowerPoint et avoir les derniers slides? Podríeu posar un moment la présentation del senyor Desmet? La última diapositiva de la seva presentació? Oui, avant, s'il vous plaît. Deux, trois slides avant ceci. Dos o tres imatges abans. Merci beaucoup. Voilà, c'est ça. Oui, oui, effectivement, je peux donner quelques explications. Sí, efectivament, puc donar algunes explicacions sobre aquest compromís de plantar aquests 3.000 milions d'arbres. Estem parlant de la plantació i del desenvolupament d'arbres amb la finalitat desitjada. Imatge següent, si us plau. Bé, efectivament, no es tracta de només repoblació o de plantació, aquesta seria la part més fàcil, sinó que després el que cal és que aquests arbres es desenvolupin i segueixin creixent en els pròxims decennis. També caldrà un sistema de seguiment o de monitoratge per saber quants arbres per veure si hem arribat a la suma desitjada o no encara. Imatge següent, sisplau. Aquí, en aquesta imatge, podeu veure que aquests arbres no només es plantaran en els boscos, sinó en altres zones com a sistemes agroforestals i també a les ciutats. Per tant, imatge següent. En la pràctica, hi haurà una col·laboració o un repartiment de les tasques entre la comissió i l'agència mediambiental. I aquí hem establert a la comissió un full de ruta pel que fa a l'implementació d'aquest compromís. I aquest full de ruta, tal com us he dit al principi de la presentació, defineix els criteris i també el comptatge i la vigilància. En la pràctica, aquestes tasques es repartiran entre la comissió, que està preparant unes línies directrius sobre la plantació o la reforestació, també gestionarà les campanyes de comunicació i, com ja us he explicat, també tindrà un recolzament polític, sobretot del vicepresident de la comissió, el senyor Timmermans. L'Agència Europea del Medi Ambient s'ocuparà d'aquest
de comptar i de fer el seguiment i implicarà el sector privat i el sector públic amb el Might Matrix que estarà dissenyat específicament per això. Així és com anirà la cosa. I pel que fa a la segona pregunta sobre la governança, efectivament, per poder dialogar amb els estats membres, el que volem és reunir els dos òrgans existents avui dia, perquè efectivament tenim un òrgan que un està més dedicat a l'agricultura, l'altre al medi ambient, i voldríem que tot estigués reunit en un mateix organisme. També pel que fa al diàleg amb la societat civil, tenim dos grups diferents i intentarem tenir-ne només un. Ara bé, és una espècie de governança a nivell europeu, a nivell de la comissió, i per tant, com es farà a la pràctica? Això són decisions que hauran de prendre els estats membres per saber si volen enviar una persona del sector agrícola o del sector del medi ambient. Així és que jo crec que haurien de cobrir els dos interessos principals. I crec que és tot el que puc dir sobre aquest tema. Merci, thank you, Marc. Molt clar. Malauradament, se'ns acaba ja el temps de la reunió, ja que ens hem allargat una mica en tot plegat. Així que si no hi ha cap pregunta d'última hora o alguna cosa que vulgueu comentar, procedirem ja amb la clausura d'aquesta jornada. Així que donaré pas a la directora general d'Afers Exteriors, la Montse Vilalta. Montse, la sala és teva. Sí, bon dia. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per la paraula. Gràcies per donar-me la paraula. Bé, doncs, també agrair l'oportunitat en nom de la presidència catalana dels quatre motors per a Europa, agrair a tots els companys i companyes del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural per aquesta iniciativa i per l'organització d'aquest acte. També un agraïment important al senyor Desmet per la ponència, en nom de la Direcció General d'Agricultura i Desenvolupament Rural de la Comissió Europea. I, evidentment, també a tots els experts d'Auvergne-Rhône-Alpes, de Baden-Württemberg, de Llombardia i també a l'administració catalana per participar-hi, com també tots els inscrits per l'interès doncs, que avui ha tingut aquesta jornada. Doncs bé, com tots sabeu, els objectius bàsics dels quatre motors per a Europa és compartir coneixement, és crear espais per aprendre els uns dels altres i per construir aliances ben fructíferes. I, per tant, al llarg d'aquests 30 anys d'existència, els quatre motors d'Europa realment s'han mantingut compromesos amb aquesta col·laboració estreta i aquesta col·laboració continuada. I és en aquest sentit que Baden-Württemberg, Llombardia, Auvergne-Rhône-Alpes i Catalunya, que destaquen justament per ser territoris capdavanters en el desenvolupament econòmic i en la capacitat innovadora dins dels seus respectius estats, doncs és en aquest sentit que ens hem beneficiat d'aquesta col·laboració mútua. Catalunya, avui ostentem la presidència rotatòria de la xarxa amb un programa centrat en els 17 objectius de desenvolupament sostenible, els ODS de l'Agenda 2030. I bé, doncs aquest programa de presidència manté que reforçar la resiliència transformadora de les nostres societats seguint aquesta Agenda 2030 i el Pacte Verd Europeu ens pot guiar per aconseguir un futur millor, més sostenible per tots,
a la vegada que també doncs, ens ajuda a superar aquesta pandèmia i les seves conseqüències tant socials com econòmiques. És doncs en aquest context de presidència catalana que ha tingut lloc aquest acte d'avui, amb aquest objectiu principal de compartir bones pràctiques de les nostres regions, vinculades en aquest cas doncs, amb la prevenció de la degradació forestal, a la conservació de la biodiversitat i al desenvolupament rural. En línia amb l'eix central de la nostra presidència, aquesta jornada s'ha preparat en el context de la nova estratègia de boscos de la Unió Europea, una de les iniciatives insígnia del Pacte Verd Europeu, la qual hem pogut conèixer amb més detall i de primera mà, sobretot, gràcies a la intervenció del senyor Desmet. Em complau poder constatar la qualitat de la intervenció, de les intervencions que hem tingut avui i tots aquests elements enriquidors que ens han aportat els ponents. I confio que amb aquest esforç conjunt de tots els territoris de la xarxa dels quatre motors per a Europa, en la jornada d'avui, pugui tenir continuïtat, pugui donar resultats també en les properes presidències rotatòries de la xarxa, començant en la propera, que serà d'Auvergne-Rhône-Alpes, a partir del proper desembre. Crec que això també podrà ser més senzill amb la creació del nou grup de treball de l'àmbit d'agricultura, que si bé està més enfocat a temes agroalimentaris, permet afegir angles diferents, ampliar espectres de col·laboració entre les diferents regions. Així doncs, animo a tots els participants a mantenir el contacte, a seguir col·laborant sota aquest paraigües d'aquesta xarxa, de la xarxa dels quatre motors per Europa. I ja acabo, agrair altre cop als organitzadors de l'acte, agrair profundament als participants el seu compromís amb els quatre motors per Europa i donem doncs acabada aquesta jornada amb satisfacció i amb el convenciment de que hem adquirit nous coneixements uns dels altres per poder, de fet, en última instància, oferir un millor servei per a tots els nostres ciutadans. Moltíssimes gràcies i bon dia. Moltes gràcies, Muntsa. Un plaer tenir-te aquí. I ja només ens queda des de part de l'organització donar-vos les gràcies per haver assistit. Un plaer, realment. Esperem ara que a partir del desembre, quan Auvergne-Rhône-Alpes agafi la presidència, puguem continuar compartint i puguem explorar una mica més tota la gestió forestal. Esperem poder seguir col·laborant i cooperant junts, com hem estat fent fins ara. I a veure fins on podem arribar en compartir experiències. Si teniu alguna pregunta, alguna cosa que no haguem pogut comentar, ens podeu fer arribar tots els missatges a través dels correus que us hem estat enviant, a través dels canals que hem estat en contacte i nosaltres intentarem contactar amb els ponents i resoldre-us les preguntes que us puguin sorgir. Així que ja només ens queda donar les gràcies i despedir-vos per aquesta jornada. Un plaer.